En aquell centre de control gestionem la mobilitat del bicing. Tenim informació i dades en temps reals que ens permet anticipar-nos i gestionar les bicicletes per posar-les a les estacions que ho necessiten. Actualment, a la ciutat de Barcelona hi ha 420 estacions i 6.000 bicicletes. Hi ha 2 centres de manteniment com aquest i reparem 800 bicicletes al dia. Fem una reparació de la bicicleta i una revisió de totes les parts que compon la bicicleta. El que més podríem reparar serien les punxades, en aquest cas, canvis de marxa, el tema de la il·luminació, els cables i tot això que es tallen, i, més que res, una mica de neteja i revisió en general. Mira, estamos en la parada número 6 del Arco del Triunfo y ahora veréis que aquí no hay bicicleta y hay que reponer para que el usuario cuando venga se encuentre ya la estación llena. Paso tarjeta, ¿vale? Y ahora lo que hago es reponer. El bicing, l'avantatge que té és de disfrutar de la ciutat, i més a l'entorn que jo faig servir normalment, que és Arc de Triomf, part de la Ciutadella, és una part molt bonica i que es pots garantir que tens carril bici també, és molt important això. Me parece que es un sistema alternativo al automóvil, a las motocicletas, ya que lo que crea es que no se contamine la ciudad y bueno, pues sea una ciudad más habitable para todos.